com escriuria vostè la paraula bruxisme? Bé. Bruxisme. Està bé? Bruxisme. Ah, bruxisme, perdona. Bruxisme. Segon intent. Bruxisme. Li dono una miqueta per corregir. Bruxisme. Pensa que jo sóc de l'escola del movimiento, eh? Comencem per aquí. Però també és una paraula que potser no he escoltat molt a dir. No. Potser és el primer cop. Bruxisme de que ve de bruc. Bruxisme va amics. I ara la definició, perquè la sàpiga, és quan fem així, que apretem les dents, sense adonar-nos, i pot tenir conseqüències. Com que ho ha intentat, li donarem un premi igual. Us demano perdó, eh? Tampoc. Però l'escola és l'escola. Tampoc ens fiquem tremendistes. No.